Bona nit i benvinguts a l'entrevista d'avui dilluns. Avui parlarem de temes solidaris, parlarem de la campanya solidària que precisament impulsa una associació d'aquí, de Cardedeu. Cardedeu Respon, la seva col·laboradora avui com a responsable, com a portaveu d'aquesta associació, la Maria José. Bona tarda, bona nit, Maria José. Bona nit, què tal? Explica'ns una mica de què anirà aquesta campanya, cap on, quins seran els checkpoints per així sí, dir els punts de recollida sí, i què sí, recollireu. Vale. Nosaltres ja sabeu que com que no en tenim espais per recollir més que productes perecederos, hem fet una llista de les coses que són més necessàries i que es puguin guardar per poder-les distribuir després. Per tant, hi ha un llistat que de les coses més importants són oli, arròs, llenties, cigrons, pasta, farina, sucre, xocolata, tonyina, sardines en conserva, galetes, magdalenes, llet. La llet sí que demanem que quan es compri per portar-la que es fixem bé en el que és la data de caducitat, perquè interessaria que fos quan més llarg possible millor. Sempre important perquè la llet... Clar, la llet és bàsic, no? Exacte. I després tenim també llet condensada, préssec i pinya en almíbar, foie gras, formatges en porcions i, naturalment, bolquers. Bolquers és un dels elements, un dels productes sí, que no sovint no es té gaire en compte i, en canvi, és un producte sí, de primera sí, necessitat perquè, molt reclamat. No? Exacte. Després, jo el que veig és que nosaltres fem aquesta llista, però... la llista està oberta perquè hi ha vegades que algú li ve més bé comprar una altra cosa i també s'accepta, vull dir, sempre quan tingui aquest caràcter que no sigui perecedero, perquè no podem almacenar, ni tenim frigorífics, ni tenim res d'això. I llavors, per conservar la llet, suposo que clar, la llet ha de tenir una curta estada. Exacte, no? Per això posem 3 mesos, o sigui, fixar-se bé i agafar aquests pots que tinguin la data de caducitat més lejana, més llunyana, perdona, veus? Quin dels productes seria el producte estrella, el que més gent Mira, aporta? Jo crec que l'oli, per exemple, és un dels productes, la pasta, en general totes les llegums. Mira, i una cosa curiosa, els patés, els patés també, el foie gras, patés i tot això també. Però em penso que la cosa va bastant repartida. La primera vegada que ho vam fer, que va ser l'any passat pel mes de maig, el dia 30 de maig, que també era un dissabte, vull dir, vam recollir afortunadament una tonelada de 600 quilos, el qual va estar molt bé, i estava bastant repartit tot, o sigui, hi havia de tot. La entitat que ho va rebre, que va ser Càritas, que ja saps que és la que ho distribueix, perquè nosaltres tampoc tenim lloc on emmaxamar tot això, no? I llavors Càritas s'ocupa de distribuir-ho en combinació amb Benestar Social i és el canal de distribució que tenim. Maria José, la iniciativa va sortir fa un any, sí. Encara no. No, encara no fa un any. Sí. Bueno, més o menys. Mm-hmm. Sí. D'on parteix una mica aquesta iniciativa, no? El plantar-se unes quantes persones i dir, doncs recollim aliments. Pues mira, lo clàssic que veus que la situació econòmica pues, no és la que era anys enrere, que te van explicant coses i casos i que veus que el nostre poble, que semblava que era un poble ric, que era un poble benestant, pues, també hi ha gent que té problemes. Vull dir, per què? Pues perquè la gent s'ha quedat al paro i no treballa i, esclar, no sé, és el que tenim avui dia, no? I llavors, pues, d'una conversa de 2 persones surt una idea, la comuniquem, la gent s'adhereix. Afortunadament, haig de dir que ho van plantejar les associacions del poble, totes les entitats, o quasi totes, i tothom ho va trobar bé i van col·laborar. Mira, per exemple, els punts de recollida que tu en deies abans, pues, tenim 5 punts. El punt primer, que és el poble sec, que és en la carretera mateix, en un raconet, perquè ja saps que la carretera no té espais per posar-hi un lloc com pot ser detrás de l'església, no? Darrere de l'església. Seria un punt visible, no? Seria un punt visible, exacte, que just davant, al costat d'una farmàcia i davant d'un súper que hi ha allà en Emili Vendrell, o sigui, seria la cantonada. O un altre punt seria en el centre, que és la plaça de Sant Corneli. Un altre punt és en Los Estalvis. Un altre punt hem pensat, aquest any aquesta vegada l'hem posat aquí a Verge del Pilar, perquè també és un lloc on hi ha un bon súper i hi ha molt moviment, i després en el Carrefour.
que ens han permès posar-hi una carpa per recollir aliments. Ah, molt bé. L'any passat ens van posar, recordo, van posar dos caixons molt grans, un al Carrefour i un altre al Suma, el que està en el carrer Doctor Kleines. No, és el carrer de sobre. El carrer de sobre, és a la rectoria, no? Exacte, sí, perdona. I bueno, va funcionar, però medianament, vull dir, tampoc podem dilatar molt en el temps l'activitat, no? Per això aquesta vegada ho reduïm a un sol dia, el dissabte. És potser més efectiu concentrar-nos. Jo crec que sí, és un sol dia, és efectiu. Em sembla que sí i millor per tots, em penso. La gent té clara llavors el dia concret, que recordem serà aquest dissabte, des de les 10 del matí fins a les 2 del migdia, i després es reprèn una altra vegada aquests punts de recollida des de les 4 fins a les 9 del vespre. Fins a les 9 del vespre. Llavors hem procurat que hi hagi també una mica d'activitat artística. Al matí, a la plaça del centre, o sigui, a la plaça de Sant Corneli, hi haurà una ballada de balles de danses, d'entre les 12 i la 1, i després, per la tarda, a partir de les 6, 5 i mitja, 6, hi haurà una cantada d'havaneres. Amb això hem comptat amb la col·laboració del Patronat de Cultura, que ens ha muntat tota la infraestructura d'una tarima per ballar, és clar, i per cantar, i un equip de so, petitet, però bueno. I aquests grups també venen voluntàriament? Sí, no, és que nosaltres no podem pagar, no podem pagar res, vull dir, seria... No, que és important, no? Que és important, exacte. A més, has de pensar que, per exemple, en Los Estalvis i en Verge de Pilar és l'associació dels estalvis que se n'ocupa de tot. Vull dir, aporta a les seves persones que estan recollint els aliments i tot això. Tenim persones que ens han proporcionat com una espècie de furgoneta o un camionet, que seran els que aniran recollint al migdia per portar-lo directament a catequesis, perquè, esclar, això, el menjar no es pot quedar al carrer. Ja ho van fer així l'altra vegada. O sigui, hi ha molta gent que col·labora. Lo important és això.